Els objectius de desenvolupament sostenible són 17 objectius de caràcter ambiental, social i econòmic per transformar el nostre món, el nostre municipi i millorar la vida de totes les persones. Objectiu número 8. Treball digne i creixement econòmic. Promoure el creixement econòmic sostingut, l'ocupació plena i productiva i el treball digne per a tothom. 6.400 persones moren diàriament a causa d'accidents laborals. Aquest ODS demana avançar cap a una economia circular, on el consum i la producció han de resultar eficients i respectuosos amb el medi ambient. Cal també assumir compromisos socials creant llocs de treball de qualitat i segurs pensant en les persones joves que s'incorporen al món laboral. Com hi puc contribuir? Modifica els hàbits de consum cap a una economia circular. Vigila la teva seguretat laboral i reclama les millores necessàries. Practica un turisme responsable. Fer un món millor també és a les teves mans. Treballem plegats per portar el municipi cap al 2030.